हमने तुमको देखा, तुमने हमको देखा. Hola, estic així en Puigcar. Puigcar sembla que és una de les ciutats més grans, més boniques, xicotetes. Així, segons m'ha contat l'home que estava allí en el temple, ha estat venent-me tota la religió. Brahma, Vishnu, Shiva, que si un es va casar, en l'altre, que si va tindre fills, que si un és el de la creació, flors pa amunt, flors pa avall, vinga a fer allí genuflexions, i bueno, acaba més fart d'ell que jo que sé. Al final li ha preguntat coses com què passa després de la mort i si n'hi ha identitat, o bé si n'hi ha encarnació. Este poble, bueno, el xic no m'ha contestat, m'ha dit que era tot era l'energia que passa d'uns als altres. Li ha preguntat per les castes i res de res, com que cada un li toca viure una vida i a quien Dios se la dé, San Pedro se la bendiga. I bueno, el colorit d'este poble, la veritat és que ompli d'energia. Bé, vaig a pegar una volta per allà i ens veiem. Adeu. Bé, així en Puigcar és típic pegar una volta en camell. Allà n'hi ha uns camells, però això és misèria absoluta. Ahir n'hi ha uns llits que es traguen l'home i van a dormir ahir. Vegeu les tendes de campanya per tots els puestos, les vaques que dormen enmig de la carretera. Buah, un espectacle així com que per quedar-se a viure així, que el traguen un somier i això, així tinguem un camell que el pobre està esgotat. Però, en fi, cada un viu com és. No sé esta reunió, si té este muntó de caires, també venen botelles d'aigua. Buah, catastròfic. Me'n vaig pa a casa perquè allí s'està millor. He fet un resum del dia, la veritat és que ha sigut catastròfic. A més d'això, al final un es troba així en terra d'alguna espardenya. Hello. Catastròfic. El taxista sembla que no s'entera de res, el xòfer este es fa el tonto, ha arribat 2 hores tard, estava cabrejat jo, el tio viu més feliç que una Pasqua, igual li dona sí o que arre, ell sempre de bon rotllo, jiji, jaja, i jo més cabrejat que jo que sé. Total, al final ha pensat, per què m'ha de cabrejar? Perquè no li afecta a ell en res, i per tant la decisió ha sigut que tu a la teua, jo a la meua, m'ha sentat en el seient de darrere i li ha dit que em deixara tranquil, que volia meditar. A més, el tio cara dura ara m'ha demanat, no, que volia 15.000 rúpies d'ixes, que són el que queda per pagar el viatge. Dic, però si encara queda la meitat per fer, quan acabem de fer el viatge ja t'ho pagaré tot. Bé, molt de compte perquè així t'enganyen tot el que volen. Aquestes sabates, la veritat que són molt xules. Així n'hi ha sabates per un regiment i espases per 2 regiments. Els gossos estos dels collons estan així sense deixar-me passar. Tenen més fam que sé jo. Bé, este poble no són tan pesats de que t'ensenyen això. Això és com si fora el Porrà de Torrent, d'allí del costat de Roglà. Bé, vaig a pegar una volteta més i me'n vaig cap a l'hotel perquè res de bo va pegar-se-me així. El gos este que no et deixa tranquil i la gent que apreta tot el que pot i més. Vinga, que no vos enganyen si vingueu a la Índia, que no vos enganyen. No patiu, vos van enganyar. No una, ni 2, ni 3, ni 4, 50, però que no vos enganyen 51. हमने तुमको देखा, तुमने हमको देखा ऐसे, अरे हमने तुमको देखा, तुमने हमको देखा ऐसे, हम तुम सनम साथ. Estic tocant un instrument, ja vegeu com és. Això no sé el nom.
Perfecte. La veritat és que en la fina ni una. Natu. Natu toca el violí i la veritat és que li havia donat €1 però m'havia dit que no volia diners. You don't understand, don't worry, that's my language. I al final m'ha dit que el que volia era llet per als xiquets. Val €3, més car, però crec que estic a gust en ell i crec que serà de millor ús. Molt bé, see you, bye bye. जन्म मिलते रहे हो जैसे हो हमने तुमको देखा तुमने हमको देखा ऐसे हम तुम सनम Hola, estic així en el llac de Pushkar, és un lloc sagrat. La gent entra, així vegem la xica esta que està banyant-se, el riu és un llac que està així a gorrinet, tiren flors i bueno, l'espectacle és curiós perquè t'obliguen a anar per així descalç i el trobes les vaques i les cagueraes de vaca i n'hi ha que anar amb molt de cuidado. És un lloc sagrat per als hinduistes i l'aigua està així que pareix que siga Coca-Cola. ये शाम मस्तानी मदहोश किए जाए मुझे डोर कोई खींचे तेरी ओर लिए Allá al fondo está Brahma, més que una religió parece que estem en Varanasi. Ai, en Varanasi no, en Pushkar. I així en Pushkar la veritat és que és una ciutat antiga, està tota plena de coses per comprar i està rodejada d'un llac. Un llac que dona sensació de tranquil·litat. Quasi semblant com en el budisme, la flor de loto, o l'hinduisme, no sé el que serà això. I la nit ompli, estan tocant musiqueta d'esta per tots els llocs i així n'hi ha 3 muntanyes que són les que representen els déus. El Brahma, allà dalt no es veu molt bé, el Brahma, Vishnu i Shiva. És el déu gran, el déu de la destrucció i el déu de la creació. Estic així en el llac de Pushkar. M'han dit que este llac és molt bonic, la veritat és que molt xulo, molt tranquil, i m'han fet llevar les sabates perquè és un llac sagrat, és a dir, així tinc que anar-hi descalç, sagrat. A més, se'l donen unes floretes perquè li els oferisques a Brahma, a Vishnu. Bon dia. Bon dia. Hola, bon dia. Avui anem a parlar del temps, the weather. El temps així és molt estrany, perquè no va per temporades, no n'hi ha estacions de primavera, estiu, etc. Ara estem en l'època dels monsons. Els monsons són una sèrie de núvols que venen tot el dia, durant 2 mesos, juliol i agost, i està el temps així sempre nuvolat. De quan en quan per l'esprà comença a ploure així un poquet i para. I n'hi ha vegades també que pega una sacsà, i ho ompli tot d'aigua. Això és bo, perquè així ho neteja. I, vistes de l'hotel en el que estic, crec que és un dels millors hotels que ha estat així a la Índia. La veritat és que no és molt car, val 45 €, però té de tot. Això és impressionant. Bé, tinc un paraigües i un xubasquero per si acas plou, i anem a veure si esta temporada dels monsons ens deixa un bon gust de boca. La temperatura és al voltant de 25-30 graus, s'està fresquet i l'espai
o el temps s'agraeix. Bé, que vaig a bé. Ja sabem el temps així. Per vindre la millor època per l'estiu, perquè s'està fresquet. Bye, bye. Això són diners. Els diners en la Índia, quasi tot el que tenen són bitllets. El bitllet més xicotet que tenen és el de 10 rupies, la cara de Gandhi. També tenen de 10, de 50, de 100, també tenen de 500, de 1.000 i estos que són de 2.000. Certament, a més dels bitllets també tenen monedes més xicotetes, però més xicotet que un cèntim tenen mig cèntim i 25 centaus, que això ve a ser 0,02 cèntims d'euro. És a dir, que quan dones 10 rupies d'estes, doncs estàs donant realment uns 10 cèntims. Hola, hola, ja estic així. Anem a dinar ara i per a dinar ens han posat així una espècie de sopeta, una altra sopeta, però abans de dinar hi ha que netejar-se les mans. Per a netejar-se les mans hi ha que agarrar així el lemon el torque de Xina, neteges les mans i ja te se queden netes. Quan estan netes, tu pots posar-te ja l'arròs. Ai, sorry. Avui estic un poc espès en això de l'anglès, però no patiu. El poses l'arròs i, lògicament, tot això es menja en la mà, però no en la mà esquerra. Recordeu que la mà esquerra era per a torcar-se el cul, això és per a menjar. I per a menjar l'arròs, es pasta així un poc en la mà. Pasta així, vegeu, es pasta un poquet, i ja quan ho has pastat en la mà dreta, sempre en la mà dreta, ja agarres i te ho menges. Està molt bo, la veritat està molt bo, aquesta pasteta, però recordeu, la mà esquerra sempre és per a una cosa i la mà dreta per a l'altra. Per això mateixa, així n'hi ha Burger King, vegeu, també es pot agarrar d'esta manera. Així n'hi ha Burger King, però no tenen èxit per dues raons. La primera raó és perquè les vaques no se les mengen. I la segona raó és que la mà esquerra no es pot gastar. Imagineu-se menjar-vos una hamburguesa només en una mà. Això és impossible. Per cert, si algú agarrara i tocara el menjar en la mà esquerra, li dirien alguna cosa, li xillarien. La mà esquerra no és per a menjar. Per tant, les hamburgueses no tenen èxit perquè menjar-se una hamburguesa en una mà és molt difícil. Bé, vaig a veure com apaga el mòbil perquè m'acaba d'embrutar totes les mans. Bueno, see you another. Hola companys, hola amics. Vaig a explicar-vos com es pixa i com es caga en este poble. La veritat és que és prou complicat, però bueno, a veure com és fàcil. Això són els pixadors originals. I bueno, i això són els retretes. Els retretes són típics. Tu t'assentes ahí, cagues i després de cagar, com el torques? Com el torques? En paper. Però no n'hi ha paper. Per tant, n'hi haurà que fer altra cosa. Pues per torcar-se el cul se'l torquen en la mà. En la mà esquerra, sempre en la mà esquerra. És a dir, quan t'has acabat, el passes la maneta i te se queda així bruta. No passa res. Tu obris el grifo i ahí omplis el poalet. Tanques i el torques així la mà. Així lleves tota la merda d'això, te la torques així i ja una vegada torcar la maneta, es queda ahí un poc d'aigua, es queda el poal d'aigua, n'hi ha que tirar-ho a presseta fort així, cara avall, així, perquè la merda vagi per avall. I així, d'una manera ja, si te s'ha quedat un poquet en la mà, el torques. Per cert, que jo no he cagat ara, I això és com ho fan, així. Sempre la mà esquerra. La mà esquerra és per a torcar-se el cul. No es gasta per a res més. I si la mà esquerra, el bitet típic de relleig per posar el menjar, mal. Bueno, així s'acaba el vídeo.
us ha agradat, ja sabeu que hi ha que anar amb molta higiene. हक के जहर कोई पी